avui, com ja sabeu, fa uns mesos l'Ajuntament va iniciar un procés participatiu aquí al barri del Rec i si alguns de vosaltres heu tingut l'oportunitat de participar en aquest procés, s'ha parlat molt de trama urbana, d'edificis, hem estat parlant de la connectivitat, de possibles usos i nosaltres des de la CUP el que volíem aportar avui era un petit gra de sorra en aquestes jornades i aportar una mirada diferent que potser durant tot aquest procés doncs, no s'ha fet tan present, que és el barri del Rec des del punt de vista de les persones. És a dir, com a persones, com ens relacionem amb el barri, com interactuem, com passegem, com juguem al barri, com el vivim, amb l'objectiu doncs, de, si estem repensant el barri i la ciutat, de fer-la més inclusiva i més per tothom. Estem molt contentes avui de tenir la Roser Casanova aquí. Ella és del col·lectiu Punt 6, que és una cooperativa que fa molts anys que treballa l'urbanisme feminista i a més doblement contentes que ella és d'Igualada i per tant coneix la ciutat i coneix el barri. Llavors el que plantejàvem avui és primer fer una petita xerrada, la Roser ens explicarà una mica què és això de l'urbanisme feminista, que molts de nosaltres doncs, no hi estem gaire familiaritzats. Després faríem una pausa de 10-15 minuts com a molt per esmorzar un momentet i després ja prepararíem el que és el recorregut pel barri. I si no hi ha res més, doncs ja us deixo amb la Roser. Molt bé, moltes gràcies i benvinguts a totes i a tots. És un honor per mi estar aquí i a la vegada una responsabilitat, no? Això de venir a la teva ciutat a fer el que faig cada dia, no? Que és parlar sobre urbanisme i sobre, a través d'aquesta perspectiva que ara us explicaré, no és una responsabilitat i estic nerviosa, sí, ho reconec, d'estar aquí entre vosaltres. Però també estic molt orgullosa de poder posar el nostre petit gra de sorra, com ha dit ella, perquè no pretenem, no vinc a donar receptes màgiques ni vinc a dir-vos com una professional externa com heu de fer o com heu de pensar i com ha de ser el barri del Rec. Simplement el que volem nosaltres és aportar una mirada que us serveixi per sumar una altra capa de debat i de reflexió entorn què ha de ser aquest barri per la ciutat d'Igualada i al final què ha de ser la ciutat d'Igualada, quina ciutat d'Igualada volem pel futur. Perdó, ara m'he tocat el micro, porto el micro perquè ho estan gravant i això em genera una mica també d'incomoditat, però espero que sigui perquè aquesta xerrada després es pugui compartir per més persones que avui no han pogut assistir. Llavors bé, en realitat el d'avui és com una jornada que hem intentat partir una mica entre dues parts, una, explicar-vos més com el marc en el qual definim què és l'urbanisme feminista i quins són els criteris que tenim en compte per aplicar aquesta mirada, perquè també creiem que això pot sumar a les reflexions que feu i a la vegada també per la segona part. M'han demanat, home, prepareu un recorregut pel Rec, i jo, de bones a primeres, a nosaltres és com, nosaltres no som les expertes del barri del Rec, vosaltres sou els experts i les expertes del vostre barri i nosaltres això ho tenim claríssim i això no serà un recorregut històric pel barri del Rec perquè hi ha moltes persones que són molt més expertes que nosaltres de la història, de tot el recorregut i tota la vida que hi ha en el barri del Rec. Per tant, serà un recorregut compartit, un recorregut en el qual després veurem, farem una dinàmica com per escollir entre tots i totes quins punts o quins elements volem veure i compartint la meva experiència i la vostra, que és diversa, compartirem un recorregut per aquest barri. Perfecte. Llavors, per començar aquesta breu explicació, he de dir que intentaré complir els tempos que ens hem marcat. D'aquí una hora em fas alguna senyal o alguna cosa, perquè la meva feina m'apassiona, el que em dedico, la veritat és que podria estar xerrant hores i hores i no voldria tenir-vos aquí fins a la 1 sense complir tot el programa i intentaré ser el màxim concisa possible i després, evidentment, si voleu, podem fer un torn de debat o de preguntes per si voleu afegir elements de les coses que jo explicaré, però intentaré ser concisa. Però ja veieu que és poc temps per poder-ho fer tot d'una manera com més profunda, més
per anar-nos parant en molts detalls que potser també us interessa, però de fet nosaltres tenim molts recursos, després també ja us els diré com ja tinc una diapositiva que els explica una mica per si voleu consultar, per si necessiteu com més informació. Nosaltres fem una tasca que creiem molt important d'intentar explicar el màxim possible a través de diferents materials què és això de l'urbanisme feminista i que es pugui utilitzar des de diversos àmbits, ja ho explicaré després. Llavors, en aquesta primera part, el que volia fer era com una petita introducció sobre el gènere, sobre el feminisme, sobre l'urbanisme, com entenem nosaltres tots aquests conceptes i, evidentment, els conceptes barrejats entre si, l'urbanisme en perspectiva de gènere i l'urbanisme feminista, així per tenir un marc comú. Després, quina és la crítica que fa el feminisme al model actual de ciutats i de les nostres ciutats i dels nostres territoris. Des d'on treballem, és a dir, quins són els conceptes claus amb els quals ens basem per realitzar propostes, és a dir, per arribar al final a influir en la forma que tenen les nostres ciutats i els nostres barris. I, per últim, quines estratègies utilitzem. Llavors, aquest és un dels apartats més amplis que tinc, perquè mostrem diferents exemples que en aquest cas els faré més ràpid i si voleu més informació també us podeu posar en contacte amb nosaltres o a la nostra web també n'hi ha més. Vull dir que... Hola. Primer, abans de res, també fer una petita menció sobre el nostre col·lectiu. És veritat, com ha dit l'Alba, fa més de 10 anys que treballem aquests temes. Ens diem col·lectiu Punt 6 pel punt 6 de la llei de barris, perquè va ser una llei adelantada pel seu temps, va ser una llei que el que va introduir és, sobretot, com a gran tret diferencial, que la part física o la renovació física de l'espai urbà n'és de la mà amb tots els inputs socials, diguéssim, o amb tota la part social de renovació d'un barri, diguéssim, que anessin de la mà i que treballessin junts. I això, si hi ha algú que ve de l'administració, sap perfectament que és un gran hàndicap que tenim actualment de treball entre la part més d'urbanisme i les altres parts de l'Ajuntament. I en una època de bonança de la que veníem abans de la crisi, on els principals recursos de les administracions estaven en l'apartat d'urbanisme, de la pedra, de construir, hi havia molta estanquitat a l'hora de treballar, diguéssim, amb les altres àrees més socials i més de benestar de la població, diguéssim. I aquesta llei va fer que aquests dos paràmetres, o tan importants, treballessin conjuntament. I per què punt 6? Perquè la llei marcava 8 categories en les quals aquests projectes s'havien de desenvolupar. I el punt 6 era el d'equitat de gènere en l'ús de l'espai i dels equipaments. Llavors, era la primera llei que marcava el gènere com a categoria urbana, diguéssim, de planificació urbana. En una llei on es planificava i on es modificava la ciutat, hi havia el gènere com a criteri, igual que hi havia la sostenibilitat, igual que hi havia l'ús de les TICs, igual que hi havia diversos temes. Us convido que si no coneixeu aquesta llei, la mireu perquè crec que és una llei molt innovadora. Està clar que pot tenir molts defectes, com totes les proves de millora cap endavant, però s'ha de provar per construir endavant. Llavors, nosaltres diem que som urbanistes i som arquitectes, sociòlogues, però que treballem en tots els àmbits de l'espai, diguéssim, i els cataloguem com domèstics, comunitaris i públics, amb l'objectiu de promoure la diversitat social i sense discriminacions de cap tipus, perquè creiem que l'espai, en totes les seves dimensions, ja sigui el propi, el comú que compartim a l'escala, el carrer, la ciutat, el territori, ens afecta la forma amb la qual el vivim, diguéssim, i això genera, segons el que es prioritzi en aquest espai, genera desigualtats. Ara ho seguirem veient. Per tant, la primera gran distinció o la primera concepte que m'agradaria explicar aquí és la diferència entre gènere i sexe.
Per una banda, hi ha una primera gran definició de què és sexe, o sigui, naixem homes o naixem dones, i això és biològic, és a dir, hi ha un tema de biologia que ens fa homes o dones. Llavors, això és una cosa. I per altra banda, hi ha el gènere, que és una construcció social, és a dir, és allò que la societat assigna a cadascun d'aquests sexes pel fet de tenir aquest sexe, diguéssim. Llavors hi ha el gènere masculí i el gènere femení. I cadascun d'aquests gèneres o construccions socials se'ls ha assignat al llarg de la història unes característiques. Llavors, a nosaltres també ens agrada molt parlar que quan diem que nosaltres treballem en perspectiva de gènere, no vol dir que treballem per les dones només, perquè treballar en la perspectiva de gènere vol dir treballar la construcció dels rols socials. És a dir, aquesta construcció del rol masculí, del rol masculí i a més associat a l'espai públic, a l'espai de la productivitat, a l'espai de les relacions exteriors, i per altra banda l'espai, aquest gènere femení associat més a lo domèstic, a l'interior de la llar. Llavors hem associat aquestes construccions socials, aquests rols, també a espais. I això és el que nosaltres diem que en l'espai urbà també es reflecteix, diguéssim, aquestes diferències d'ús o de rol. Tot i així, una vegada explicat com les grans categoritzacions, cap de nosaltres està com tancat en si mateix en un rol. És com, a la vegada, cadascun ens costa molt definir-nos dient no, és que jo soc molt d'això o poc d'això, o m'ha tocat més aquest o m'ha tocat més aquell. Llavors, també les categories no són mai, s'expliquen molt així, com molt determinades, però en realitat hi ha gent, fins i tot ara mateix en el sexe, hi ha gent que no es considera ni home ni dona. Llavors, tot això és el que nosaltres... i la interseccionalitat. I a part del gènere, que nosaltres parlem com en aquesta construcció social, hi ha que nosaltres no treballem només en el concepte de gènere masculí i femení en si, perquè cap d'aquests dos grups és homogeni. Al contrari, o sigui, en aquesta gran divisió categòrica, diguéssim, a més hi ha una gran diversitat. És a dir, ni el grup de dones som iguals, ni el grup d'homes és igual. Llavors, nosaltres treballem el gènere interseccionalment. Vol dir que tenim en compte diversitat d'origen, d'edat, de condició, totes les interseccionalitats, perdoneu, vull dir que vol dir totes les diversitats en les quals les persones ens identifiquem en el sentit de per ser dona, d'origen estranger, o sense estudis, o amb estudis, sense accés a tota una diversitat totes les diversitats que hi ha com en la configuració de la població que som, de les persones que habitem en les nostres ciutats. Per tant, això és el que explicava. Des de fa molt temps aquesta construcció s'ha anat elaborant. Aquests rols també han determinat uns espais, i el rol femení ha tingut sempre una condició molt d'espai interior, d'espai tancat en el qual les dones realitzaven totes les tasques necessàries, o realitzem, no sé per què parlo en passat, perquè aquestes, estem parlant del segle XVIII i XIX, quan les pintures ja representaven aquesta
teoria de la domesticitat, que les dones estaven a dintre de la llar, mirant a l'exterior per un habitatge, per una finestra, i actualment una nueva generación de ollas y sartenes para una nueva generación de mujeres, quan en realitat les olles i les olles no tenen gènere, les pot fer servir tothom, però en canvi la publicitat i la nostra societat construeix uns rols que també van canviant, evidentment, no és el mateix aquesta dona del segle XIX que la d'ara, però aquests rols es van com perpetuant, diguéssim. Ai, perdoneu, he anat enrere. I segueixo, en què has anat perpetuant i a més perpetuen com aquesta vessant de les responsabilitats de la reproducció. És a dir, és qüestionar si realment una societat igualitària permet que realment la responsabilitat de la reproducció, i quan diem reproducció són totes aquelles activitats que realitzem les persones per poder tenir cura de la nostra vida, i totes necessitem tenir aquesta cura. Tinguem l'edat que tinguem, tenim un grau de dependència diferent. Una persona de 3 anys té una dependència total a que la seva vida, la seva autonomia depèn d'una persona que la cuidi. Però quan ets en edat adulta, si et vals per tu mateixa, també t'has de realitzar a tu mateixa aquestes tasques de cura, perquè les tasques de cura estem parlant que necessitem menjar, necessitem vestir-nos, necessitem socialitzar-nos, necessitem afecte, necessitem tota una sèrie d'elements en els que la societat i la publicitat sobretot com bé i una vegada més i encara que pensem que cada vegada estem millor en aquest àmbit, seguim analitzant que això no és així. I, per exemple, en aquest cas dels diaris, de com els mitjans de comunicació segueixen com... I a vegades podríem pensar, però és que ho fan sense tenir-ho molt, sense fer-ho expressament, i dius, doncs, que passin algú que tingui aquesta mirada de quin és l'efecte que fa que la RAIS sigui... Ai, perdoneu. Que quan algú té una responsabilitat política apareixi amb totes les cames plegades aquí. És com, quina necessitat hi ha, quan és un home no apareix així, no apareix amb aquestes cames plegades aquí davant, en portada. O coses més flagrants, com per exemple tots els insults que han rebut certes dirigents, perquè les tierras separatistas, ora vascogadas, ora catalanes, ora de Bildu, ora de CUP, han de ser tan fees. Independentment de la nostra condició política, hauríem de condemnar aquest tipus de manifestacions perquè només van en contra de la igualtat, o sigui, de considerar la igualtat d'oportunitats entre les persones, és independent de quina... O sigui, i què? O sigui, per ser representant política has de ser mona, guapa i estar estupenda? Doncs no, o sigui, són consideracions que als homes no se'ls hi fa, diguéssim, no? Llavors, en el camp de l'espai, això podríem ser més ampli i ho he fet així com molt ràpid i potser us han quedat com coses pendents, però... Ai, m'he passat. Si això ho traslladem en l'àmbit de la ciutat o de quines prioritats s'han projectat en les ciutats que tenim i en el model de territori, també si pensem en el model de territori podem pensar d'una manera més àmplia abans d'aterrar a Igualada, però que Igualada també serveix de moltes d'aquestes coses que diré, perquè a vegades potser poses fotos molt de Barcelona i dius, això Igualada... No, però és que a nivell d'Igualada també passen aquestes coses, perquè aquest efecte de com es projecten les ciutats, qui planifica les ciutats, des de quina mirada o quines prioritats s'han posat per davant. És com...
i com i on es desenvolupa la vida quotidiana d'aquests, per exemple, si pensem en com es venen els habitatges actualment, i mires les promocions de com són certes promocions d'habitatge, sembla que les persones no treballin, no necessitin anar a comprar i que sempre estiguin d'oci i hi ha algú misteriós que resol tots aquests problemes, sense encarar que la vida és molt més complexa i que si no es té en compte, hi ha algú que pateix aquestes conseqüències d'una manera molt severa. I estic pensant, per exemple, en les urbanitzacions. És un cas prototípic d'un espai homogeni, residencial, on només hi ha residència i en el qual les persones que viuen en aquest àmbit, homogeni vull dir que monofuncional, que només hi ha una funció, només hi vius allà. Llavors, la resta d'activitats que has de desenvolupar per fer la vida quotidiana i per tenir cura de tu i dels altres són a fora, els has de fer depenent del cotxe. I llavors tot això analitza qui es converteix en un taxista per la família per poder desenvolupar totes aquestes tasques i quina dependència genera això i llavors què s'està prioritzant? Evidentment l'ús del cotxe i per tant llavors què es fan? Unes infraestructures supergrans perquè puguin suportar tot aquest sistema prioritzat que prioritza una mobilitat vehicular, que a la vegada genera desigualtats d'accés a aquest tipus de vida, perquè moltes de les persones que trien aquesta opció a vegades no valoren tota la complexitat o també es pot dir d'una manera com molt rasa, tot el gasto que té que veure, no només econòmic, perquè si no, a vegades només fem el càlcul econòmic, però tot el gasto que té de temps, de recursos i al final de salut, perquè moltes vegades tot això té conseqüències a la salut de les persones que viuen com en un estrès per viure en aquests entorns que teòricament havien anat a buscar aquesta tranquil·litat i aquestes villes amb unes vistes meravelloses. Hola? Per tant, quins són aquests paradigmes urbanístics que s'han desenvolupat en aquest últim final del segle XX i principis del XXI i que encara estan vigents i que generen un tipus d'espai que no té en compte o que penalitza la vida quotidiana de les persones. Sobretot, la més clara és la zonificació, el tipus de planificació urbana que s'ha fet des del segle XX, això de pensar la ciutat en zones estanques, de dir aquí hi ha zona industrial, aquí hi ha zona residencial, aquí hi ha zona comercial, deixant de banda com tota la tradició de ciutats mediterrànies, poso entre cometes perquè a vegades que igual ha de dir-li mediterrània, oi? Però sí, perquè al final la seva composició del casc antic, de la forma de creixement més històrica, més orgànica, tenia com aquesta mixticitat d'usos i aquesta complexitat més alta que la simplificació de la vida en viure, treballar, oci i descansar a casa, és com poca cosa més. Evidentment, la turistificació, evidentment a Barcelona això és el temazo, però és que a Igualada, a l'escala d'Igualada, també pot arribar, també passa, i ara trauré el tema, però que el Rec Stores és un puntet de dir per aquí, que cal que ens preguntem entre tots i totes el benefici per la població i el benefici per les empreses que hi ha darrere i com això com podem trobar l'equilibri, perquè al final jo no vinc a dir aquí que tot ho farem de l'aire del cel i que no necessitem les empreses i que no, jo no vinc a dir això, jo vinc a dir que
on està l'equilibri entre les persones que viuen, no?, i que desenvolupen la seva vida quotidiana en aquests entorns i la gent que ve de fora, no?, a beneficiar-se, diguéssim, d'elements que atrauen de la nostra ciutat, no?, diguéssim. Per altra banda, l'urbanisme preventiu, segur que també n'heu sentit a parlar, no?, és aquest urbanisme que preveu el desastre, no?, com qui dir, i com el preveu, o preveu la inseguretat, o vol preveure els robatoris, a través de, per exemple, aquí està molt clar, a través de càmeres, no?, i omplim la càmera. Una de les grans temes de l'urbanisme preventiu és posar càmeres, no? Llavors, si estudiem què és la percepció d'inseguretat, al final, per moltes càmeres que hi hagin, t'agradiran igualment, no? És a dir, treballem perquè és un espai insegur i perquè hi ha persones que volen, que tenen que hi ha un estat de desigualtat i que, per tant, volen robar-te, diguéssim, no? I això és la meva opinió, no? Les càmeres de seguretat el que generen és un estat de vigilància més constant i no milloren la percepció de seguretat en l'espai, no? En cap cas. Després també, això ja ho deia, no?, la construcció aquesta del suburbi i de la idea de l'imaginar que la caseta amb el pati i en un entorn ple de casetes, amb jardí, és el nostre desig màxim de la vida, no? I que això va relacionat a aquesta idea de les grans infraestructures, que no només, al final, no només prioritzant el cotxe, que també, no? O sigui, tenim un territori amb unes grans infraestructures enormes, no? I també, la que ens encanta a nosaltres, les Smart Cities, no? Aquest nom tan guai, que s'ha posat ara com un altre tipus de ciutat, que serà com més intel·ligent, que serà exactament tot el que necessitem, si no va relacionat amb les necessitats reals de les persones que viuen a l'entorn, o sigui, si no facilita la vida de les persones, doncs no serveix tampoc, no? Perquè, per exemple, us poso Barcelona perquè és la bandera, una de les grans banderes que ha tingut en el passat, diguéssim, és ser una Smart City i promocionar-se i abanderar-se com un exemple de Smart City. I una de les primeres coses que van fer va ser posar carregadors, posar wifi gratuït a tota la ciutat i posar carregadors de mòbil a tota la ciutat. Punts de càrrega de mòbils per l'espai públic. Llavors és com, realment és el més necessari per a la població ara mateix, o és que ens agrada aquest cromo i llavors, com que ens agrada aquest cromo, promocionem elements d'aquest cromo. Llavors és posar en relació si... Després, evidentment, nosaltres som les primeres que res és blanc o negre, i hi ha elements de la Smart City o que la tecnologia pot ajudar molt a la millora de les condicions de vida de les persones. Per exemple, segur que teniu pròxim gent gran que té el servei de teleassistència i que realment ha sigut un avenç per garantir l'autonomia d'aquestes persones i que al final les persones que tenen al voltant, que també depenen de la seva cura, estiguin un punt més tranquil·les per ser avisades abans. Llavors, això per nosaltres seria un exemple que la tecnologia ha millorat la vida de les persones. Per tant, la planificació urbana, des de la perspectiva de gènere, aspira a una transformació social, erradicant les desigualtats i trencant amb els estereotips de gènere i visibilitzant les experiències de tots i de totes. I nosaltres el que remarquem i aboguem és per la visibilitat de les dones en la seva diversitat, no només en la participació, sinó també en l'espai públic, en la representativitat de l'espai públic, com nosaltres estem representades en aquest espai públic, com la diversitat de les persones que en formem part
està representada en aquest espai públic. A veure, ara. Per tant, el gènere és una eina conceptual i una categoria d'anàlisi que ens permet reconèixer les diferències en l'ús i el gaudiment dels espais pel fet de ser homes i dones i visibilitzar que sobre la base d'aquesta diferència s'han privilegiat unes activitats i uns usos per sobre uns altres. I el feminisme és una teoria construïda des de la crítica al model social actual, capitalista i patriarcal, i que, com a activisme, aspira a trencar amb les falses dicotomies, les jerarquies i els privilegis en l'ús dels espais públics i en la manera de configurar els espais. Transformar els espais per transformar la societat a través del feminisme. És veritat que pot sonar que li donem molta importància a l'espai i és un factor més a l'hora de transformar la societat, però nosaltres el que reivindiquem és la importància també de l'espai, perquè a vegades no se li dona tanta. Llavors, les contribucions del feminisme a la crítica urbana, a l'anàlisi i al disseny dels entorns urbans són aquesta crítica a l'urbanisme com una ciència especialista. Jo he dit al principi que jo no vinc aquí com una superespecialista que ho sap tot i que, tot i que ara estic fent una xapa, però en realitat el que estic és explicant una experiència i que espero que després tinguem feedback i pugueu vosaltres compartir amb mi les vostres experiències entorn a aquest barri, però l'urbanisme necessita d'una transversalitat i d'una interdisciplinaritat que moltes vegades s'han cregut que eren el dios de l'universo, perquè realment es té molt de poder amb l'urbanisme. L'urbanisme canvia el preu del sòl, depenent de quina qualificació li posis al terreny. Llavors, ha tingut molt poder aquesta ciència o aquesta part del... Sí, l'urbanisme, aquesta ciència. També critiquem aquest allunyament de les realitats i d'allò existent. El que critiquem també és aquesta universalitat, aquesta falsa universalitat, tot basat en un home tipus, quan parlem de... Això és per tothom, i què vol dir que és per tothom? Perquè hem de mirar què s'ha prioritzat. Moltes vegades una de les crítiques que ens fan a nosaltres és jo ja penso per tothom, i a vegades aquest tothom es refereix a un universal sense tenir en compte la diversitat. Llavors, això és una de les coses que critiquem. Després el funcionalisme i la separació dels usos, que ve derivat de la zonificació que us explicava abans, que perpetua els engranatges del sistema capitalista i aquest model de creixement urbà sense límits. I per tant el que aporta aquesta mirada és aprofundir en l'anàlisi de la realitat, és a dir, tenir una mirada molt més propera, molt més qualitativa, i la base és la proximitat. Per nosaltres és una de les qualitats més importants que destaquem a l'hora de pensar en els entorns que vivim, i valorar les tasques reproductives i les de cura de la societat i visibilitzar-les iguals que s'han visibilitzat o que han prioritzat els elements productius, les tasques productives, i prioritzar l'experiència quotidiana i la diversitat de les persones. Trencar aquestes jerarquies socials i entre disciplines, és a dir, repeteixo, jo tinc una experiència, vosaltres en teniu una altra, i en aquesta conjunció està el que creiem que la riquesa de compartir diferents experiències, la interrelació dels diferents aspectes de la vida i dels espais i reconèixer la diversitat dels cossos i de funcionalitats. Per tant, una de les coses més importants, i m'agradaria que us quedéssiu avui després de tot plegat, és que l'urbanisme feminista posa la vida de les persones al centre de les decisions urbanes, i amb totes les seves diversitats, però que realment posa la vida de les persones. I hi ha un concepte que ens agrada molt també parlar, que es diu la ciutat cuidadora, que té a veure amb això, que posar la vida al centre té a veure amb un entorn que et cuidi, que et permeti cuidar a les altres persones i que et permeti cuidar-te tu mateixa.
ja hi anirem avançant, no? Llavors, és això, des d'on treballem? Des d'aquest concepte de la vida quotidiana, no? És que això de la interseccionalitat ja ho he explicat abans, no? O sigui que no només té a veure amb aquesta dicotomia entre gènere masculí i femení o amb aquests rols, sinó que també té a veure amb l'ètnia, amb la condició socioeconòmica, amb l'edat, tindre en compte totes les necessitats. Llavors, com vaig de temps? Perdó. Llavors, un dels conceptes bàsics en els quals es basa o des d'on treballem, com treballem tots aquests conceptes que he intentat exposar? A través de visibilitzar la vida quotidiana de les persones i de potenciar aquestes activitats que realitzen en un espai determinat amb un temps finit. Llavors... sí? El concepte de la vida engloba el desenvolupament de totes aquelles activitats que fem en el nostre dia a dia o ocasionalment. La vida quotidiana no es pot desvincular d'un espai compartit i d'un temps finit. És això que deia, no? Tenir clar que la vida quotidiana són activitats en un espai i en un temps. Ui, perdoneu, me'n vaig enrere. Llavors, nosaltres el que defensem és que les persones puguin escollir en quina esfera, puguin escollir lliurement quines activitats volen desenvolupar i en quina esfera. Nosaltres, per poder-ho també una mica sistematitzar, el que diem és hi ha dues esferes molt clares d'activitats que realitzem les persones, que unes estan en l'esfera productiva i unes altres en l'esfera reproductiva. Aquesta està més o menys clara en el sentit que la productiva són totes aquelles activitats que realitzem per poder desenvolupar una tasca remunerada, i obro parèntesis, a vegades no remunerada però que també és productiva, i les reproductives ja les he explicat abans, són totes aquelles tasques necessàries perquè les persones ens podem desenvolupar com a persones. Però després hi ha dues altres esferes que també creiem molt importants que cal reforçar, i sobretot també en el cas de les dones, i en aquesta desigualtat que dèiem de la construcció de rols socials, que és l'esfera pròpia, totes aquelles activitats que realitzem com per desenvolupar-nos personalment, aficions, esports, que això no té a veure ni amb productiu ni amb reproductiu, que té a veure amb coses que ens agraden fer i en el qual volem destinar certs moments de la nostra vida. I després l'esfera comunitària o la política, que té a veure amb una esfera superimportant, que té a veure amb tot el que fem per socialitzar i construir i viure en un entorn compartit, diguéssim. El que passa que actualment, o la nostra crítica és si poguéssim escollir quines són la dedicació que podem tenir en cadascuna d'aquestes esferes, seria quan molt bé, doncs no hi ha desigualtats. Homes i dones podem escollir quina és la nostra dedicació, quines són les nostres activitats que realitzem. Però el que passa és que l'esfera productiva es menja, en molts dels casos, totes les activitats que realitzem, però reduint tota la resta de desenvolupament de les altres esferes. I el que passa és que moltes vegades, i això ho diuen molts estudis de la Generalitat, a Catalunya mateix, vull dir que no cal anar-se'n molt lluny, que les dones som les que seguim desenvolupant la majoria de les tasques reproductives actualment. Per tant, a més de l'esfera productiva, hi ha aquesta disparitat d'ús en l'esfera reproductiva pesant o disminuint el que les dones poden escollir de dedicar de temps propi i de temps comunitari. Per això moltes vegades també el reclam de la participació més femenina, el reclam que a les institucions, en les empreses, en els espais de decisió hi hagin més dones, i que no només té a veure amb fomentar lleis que millorin la paritat en aquests espais, sinó que també té a veure en un canvi de paradigma de com organitzem els temps, les activitats i els espais. Llavors, nosaltres el que parlem sobretot és en els espais, però tot ha d'anar conjuntament lligat per canviar aquest concepte i que realment
homes i dones puguem decidir lliurement a què destinem el nostre temps, no? I a quins espais d'una forma justa, diguéssim, no? Llavors, nosaltres parlem d'això, de la xarxa quotidiana que desenvolupem en la nostra vida quotidiana. Llavors hi ha uns espais de relació, uns equipaments que ens donen suport i, evidentment, tots aquests carrers i aquest entramat que ho suporta. I llavors hi ha diferents escales en les quals desenvolupem la nostra vida quotidiana. Nosaltres expliquem també per poder dir, i això què vol dir tota l'estona? Això de tindre en compte la vida quotidiana de les persones, com es veu reflexat en els nostres entorns? Nosaltres, per poder-ho explicar millor, ho fem a través d'unes variables que, evidentment, totes s'interrelacionen entre si, però va bé explicar-ho separadament per poder tenir com el ventall de les coses que ens afecten i que construeixen el nostre entorn. Per tant, nosaltres parlem que hi ha un espai públic de relació, uns equipaments i uns serveis, una mobilitat en l'espai i en el temps i un, molt important, habitatge i aquest entorn pròxim de l'habitatge, que són variables físiques que construeixen aquest entorn. Però, d'una manera transversal, hi ha la percepció de seguretat i l'autonomia, que no és, podríem dir, no és un concepte físic, però que té conseqüències en com és aquest espai físic. I després, evidentment, la participació individual i col·lectiva, que això és transversal, tampoc és una cosa física, no és un element físic que trobem aquí, però sí que és transversal si tots aquests espais estan pensats a través de la participació. Llavors, l'espai públic de relació, evidentment, quan pensem en l'espai públic, pensem en aquest espai que ha de ser de relació, que ha de permetre que tots i totes puguem conviure en aquests espais de forma accessible, inclusiva i lliure. Llavors, moltes vegades aquestes coses, evidentment, tenen a veure amb un tema físic de permetre l'accessibilitat universal, però moltes d'altres tenen a veure també amb aquesta construcció que té, amb aquesta representativitat a l'espai públic, per exemple, de la dona, que suma aquest concepte, això que us explicava abans, a la construcció d'aquests rols també en l'espai públic. Només per seguir veient, nosaltres, que ja podem ser més adultes i que podem tenir ja com una consciència de quin és el meu rol i jo quines coses escullo, però també en el cas de ja influir en les criatures, de què és el que reben d'aquests inputs externs, que són com per exemple la publicitat, els dibuixos, què és el que venen, quina és la condició que venen del ser dona o del ser home en quant a construcció de rol. Un estudi deia que les nenes aprenen a partir dels 6, oi? A partir dels 6 que el masculí és més important i que el femení no és tan important. Ja aprenen, segons un estudi, que aquesta diferenciació sobre les coses masculines que tenen com més importància i, en canvi, elles hauran de, per fer-se sentir, hauran de fer servir estratègies diverses perquè ja aprenen com que allà hi ha una diferència. Clar, això és alarmant, és molt alarmant en el sentit de, uau, des de tan petites ja s'influencia en la mentalitat aquesta de pensar que pel fet de ser dona i estar en aquesta societat socialitzada com a dona, és a dir, que té aquestes característiques més femenina, que has de tindre fills perquè ets una dona, has de ser guapa i estupenda i, a més, has de treballar i ser una professional meravellosa perquè ho has de poder fer tot, perquè si no, no t'has realitzat com a dona, i quan no es té en compte com la diversitat, en aquest sentit de l'acció.
I el que explicava abans, com a la vegada allò era en negatiu, però com pot ser en positiu. L'última campanya contra la violència de gènere de l'Ajuntament de Barcelona creiem que és molt potent, perquè això construeix també la contra, construeix la contra d'aquest anunci publicitari que compra't aquest xampú que estaràs més guapa. I en canvi també les nenes també poden llegir això. Si una noia que diu que no vol que la vagin al darrere, és mentida, una noia rebutja la violència masclista. I també la visibilitat de les dones a l'espai públic, la visibilitat representativa, però representativa quan cal. Si analitzem un treball també que us deixo com analitzar a la ciutat d'Igualada com és el nomenclàtor, aquí li han donat noms, moltes vegades són llocs, aquests no compten, llocs, però moltes vegades quan són persones, quines persones són, i si apareixen dones, en quina clau, la plaça de Santa Anna, la de Santa no sé què i la reina de no sé quants. En canvi, pels homes, el coronel qual, el tal... El doctor, per exemple, també és un tema que pot aparèixer. Això són temes per pensar. I un altre, hi ha molts temes que podem fer èmfasi a l'espai públic, però un d'ells, i que afecta clarament a la vida de les persones, per exemple, són els banys públics. I és un temazo perquè també hem viscut com tota una evolució. Abans n'hi havia, va haver-hi molts problemes, es van treure, se n'han posat alguns, responent a alguna necessitat. Allà al passeig n'hi ha un, que només és per avis o que no sé si tenen la clau, no sé ben bé com funciona, però... Ara està obert. D'acord, però abans jo tenia entès que hi havia una clau i que si tal... Llavors és com... És que anar al lavabo també depèn biològicament de quin cos tinguis, hi vas més o hi vas menys. I resulta que les dones, ja sigui per aquesta condició de gènere femení, acompanyem molt més, però a la vegada el nostre cos també necessita anar molt més al lavabo, ja sigui perquè estem en època fèrtil i, per tant, cada 28 dies tenim més urgència, però també perquè està estudiat que tenim, contra el que tothom pensa, tenim més incontinència a resultes del part i de la nostra condició, a tenir més incontinència urinària quan ens fem grans. Per tant, totes aquestes coses sumen. I llavors, com han de ser aquests espais? Aquests espais també han de ser espais segurs i que no generin inseguretat per poder-hi anar i que estiguin nets i que... Com poden ser? Aquí hi ha alguns exemples, però és com... I també que no perpetuïn, perquè moltes vegades què passa? Va haver-hi una notícia sobre aquest actor que es va queixar perquè el canviador estava al lavabo de les dones, oi? Em sembla que es va queixar per això. I va dir, que majoritàriament les que canvien a les criatures són les dones. Està genial que treguis aquest tema a la societat i demandis, com a home, que també vols canviar les teves criatures en un bany sense entrar al lavabo de dones. Per tant, posava sobre la taula un debat que estava molt bé, com ampliem-lo, no ens limitem només als canviadors, que està molt bé, vull dir que fos un actor conegut que tragués aquest tema fora. Per exemple, aquí, en aquesta senyalètica, fins i tot, aquesta senyalètica que moltes vegades diem és que és universal, són icones, sí, però és que els icones també estan representant, estan simplificant la realitat i també tot suma en aquest ideari o en aquesta construcció dels rols i d'aquesta diferenciació de què ha de fer un i què ha de fer una. I, per exemple, aquest del mig, aquí poden entrar homes i dones a canviar les seves criatures. És un pas cap a la igualtat i cap a la... És una societat que entén aquesta igualtat, o aquesta igualtat d'oportunitats, diguéssim.
I després aquesta diversitat, el que dèiem, la proximitat entesa com proximitat física, viscuda, que hi hagi un espai divers a l'entorn dels equipaments principals i que es potenciï aquests espais de relació i de convivència. Els espais de la mobilitat també tenen a veure amb, no que hi hagi o no espais, elements de transport públic, sinó que com són aquests espais i com estan identificats i com els percebem com a segurs i com responen a les necessitats reals de les persones que viuen aquí. Si el recorregut que fa el bus d'Igualada és adequat, o els busos, em sembla que hi ha 2 o 3 línies, que és adequat o no per les necessitats de la ciutadania. I si no ho és, quines serien altres possibilitats en un entorn com Igualada, que evidentment altres transports públics, més de grans ciutats, no tenen sentit. I quan parlem de l'habitatge, per mi també és central, i més també en el cas on estem, al barri del Rec, per mi una de les grans qüestions a l'hora de promocionar la mixticitat, que és un dels grans temes del procés participatiu, és posar habitatge. L'habitatge és el centre, o sigui, és la clau de l'existència de diversitat en un entorn, per no fer un entorn, com us deia explicant, com una urbanització, que sigui monofuncional. I nosaltres creiem que perquè hi hagi vida hi ha d'haver-hi habitatge, hi ha d'haver-hi persones que hi visquin. Com ha de ser aquest habitatge? Això és el que s'ha de treballar i ha de ser un habitatge que promocioni espais de trobada, que promocioni elements, aquí vaig, per exemple, que ajudi també a desenvolupar la vida quotidiana. Actualment, també les propostes d'habitatge que s'han generat o que es van generar durant la bombolla immobiliària també eren pisos de X metres quadrats que donaven molt poca variabilitat. Era com aquests pisos que segur que tots teniu al cap, d'una sala d'estar, una cuina separada de la sala d'estar, a vegades, amb sort, estava comunicada, i 3 habitacions, en la qual una era jerarquitzades, una la més gran perquè el papa i la mama, perquè estaven pensades per una família prototípica, amb fills, filles, i cadascun, depenent de lo gran que sorties, diguéssim, el tenies més gran o més petita. Nosaltres creiem que l'entorn de l'habitatge també, l'entorn domèstic, també és un gran espai de construcció de les relacions entre les persones. És un espai on s'aprenen també, en la petita distància de la família o de l'agrupació de convivència, les relacions com d'igualtat o de jerarquia, i per tant els espais domèstics també són un temazo com que cal treballar. Però també com aquests espais donen a l'espai públic, i amb això lligo amb la seguretat i l'autonomia, per garantir que les persones ens sentim segures en el nostre entorn i tinguem autonomia per poder desenvolupar les nostres tasques quotidianes. Cal que aquest entorn sigui confortable i ens aculli. I ens aculli de quina manera? Amb activitats diverses a l'espai públic, amb equipaments que donguin a l'espai públic. Si penseu en equipaments d'Igualada, segur que n'hi ha que us agrada més utilitzar i n'hi ha que menys, perquè són tancats, no generen cap tipus d'espai de trobada, no generen... Doncs aquestes són les característiques que modifiquen la percepció de l'entorn quan un element físic està més ben dissenyat o prioritza certes característiques davant d'altres. I, evidentment, evitar, diguéssim, els espais de percepció d'inseguretat. Hi ha molts estudis sobre això, però també cal fer èmfasi que la percepció de seguretat és diferent pel cos sexuat de dona, diguéssim, que pel cos sexuat home, la pressió que hem rebut i que rebem, i aquesta construcció social, de gènere, de vulnerabilitat del cos de la dona, bla, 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 fa que encara que no vulguem i siguem les dones més fortes i més feministes del món,
la percepció d'inseguretat a l'espai públic existeix, i llavors depenent de l'espai per on passes o no passes, perquè moltes vegades pel fet de ser dona deixes de passar per un carrer perquè és més fosc, perquè no coneixes la sortida, no saps per on hi ha racons foscos que no et generen seguretat i que passes per un altre espai. Llavors, en aquest tema, clar, la il·luminació és bàsica, però no només la il·luminació. Moltes vegades, i estem cansades de repetir-ho, que quan es tracten aquests temes d'inseguretat en l'espai públic a través de mirada de dones, diuen, bueno, posem més llums i així ja estarà, i evidentment no és això. S'ha de tenir un treball més comunitari. Nosaltres hem treballat, nosaltres venim de tota una experiència de dones feministes que han treballat aquest aspecte de la seguretat i la percepció de seguretat, en el qual hi ha un munt de treballs realitzats abans que nosaltres i que hem intentat sumar un passet més per dir quins són aquells elements que poden ajudar a millorar la percepció de seguretat en l'espai públic i que, evidentment, si milloren la percepció de seguretat de les dones, ho millorarà per tothom. És a dir, no són millores excloents, moltes vegades també és una de les crítiques que a vegades rebem. Que sigui un entorn vital, que sigui un entorn amb seguretat, segur, equipat, senyalitzat, és a dir, és molt important la senyalització a la ciutat, i ara que veig aquella nena també té a veure amb com ensenyem com són les ciutats i com ensenyem els codis de la ciutat a les persones, als infants, i que entenen com, per exemple, en el semàfor, que han de parar quan està vermell i poden passar quan està verd. Doncs hi ha tota una sèrie de codis a la ciutat que les criatures també perceben i a vegades ajuden o no ajuden a la percepció de seguretat o inseguretat. La visibilitat, és a dir, que els espais siguin transparents, siguin visibles, no hi hagi molts racons, no hi hagi aquests... Segur que tots i totes esteu pensant en espais que generen inseguretat i que no passeu per aquests espais, i després que hi hagi una comunitat al voltant que reforci i que et sentis segura i que sàpigues que en un moment determinat pots anar al bar X que et genera seguretat perquè has sentit com una percepció d'inseguretat i has volgut anar allà. Això, només per acabar aquest tema de percepció de seguretat, les violències tipificades com a delictes són només una petita part de les coses que contribueixen a la nostra percepció de seguretat. Hi ha altres tipus de violències, com la violència simbòlica, que seria també la de la publicitat, o la de l'ambiente, o les agressions verbals i assetjament, que també se sofreixen a l'espai públic i que ens fan percebre l'espai com a insegur. Vull dir, aquest esquema el que vol fer visible és això, que hi ha molts altres elements que ens fan tenir percepció d'inseguretat, més enllà que en un espai hi passin coses com hi hagin agressions físiques o que hi hagin robatoris o coses així. I després, el que ja he dit abans, la participació individual i col·lectiva és molt important, no només com es participa, sinó com són aquests espais de participació, quins horaris tenen en compte, si hi ha diversitat, diversitat de formes de participació, és a dir, no totes les persones tenim la mateixa vida i per tant no totes podem participar els dimecres a les 7 de la tarda, ni participem igual d'un debat obert en el qual es poden fer preguntes, perquè hi ha persones que no estan empoderades com per aixecar la mà i donar la seva opinió i necessiten altres tipus de fórmules per poder aportar les seves experiències. Per tant, la participació hem d'aprendre'n molt, tots i totes, vull dir, nosaltres ens incloem perquè tot i el temps que fa que portem fent-ho, cada vegada és un passet més com a construir entre tots i totes aquesta cultura participativa
participativa real, diguéssim, una cultura participativa real, que no només sigui com un element de consulta o per complir l'expedient, sinó realment com, perquè la societat també té una part molt important, és com a dir, ha de voler participar, vull dir, ja podem fer mans i mànigues per generar processos participatius, i ara, o sigui, també us ho explico en clau barcelonina, perquè estem generant molts espais participatius que estan cansant molt a les persones, o sigui, està molt bé perquè ara s'han obert molts espais participatius i no ens podem queixar perquè és que bé, però ens estem passant, ens estem passant sense tenir com una mirada més estratègica de com ha de ser aquesta participació, perquè a vegades fa la sensació que fem una plaça nova, vinga, obrim participació, fem aquest procés de la Meridiana que no sé què, vinga, obrim participació, m'enteneu, què vull dir? Que la gent també s'està cansant. I a més, com que a vegades costa diversificar i pensar noves maneres d'involucrar les persones d'una forma real, involucrar-les a totes, no només les que ja estan acostumades a participar, representades per les associacions de veïns i veïnes. És un temazo, no? Llavors, aquesta participació en perspectiva de gènere, el que intentem és això, visibilitzar, és que ara amb això potser m'allargo massa, aquestes són algunes de les qualitats urbanes, no, algunes no, les qualitats urbanes que potenciem més i que treballem quan volem potenciar la vida quotidiana de les persones, que és la proximitat, la diversitat, l'autonomia, la vitalitat i la representativitat. Ai, que me'n vaig enrere. I, evidentment, tot això tenint en compte que això ha d'estar en tots els àmbits, o sigui, aquesta mirada no pot estar només en el moment de planificar o en el moment de dibuixar el resultat final, sinó que ha d'estar en totes les escales, ha de ser participativa, evidentment, però també interdisciplinar, això que us deia abans. És molt important que tothom s'ho cregui, no sé com dir-ho, així com... Llavors, ara molt ràpidament, perquè quina hora és? Són 3:15. 3:15. Ens queden 15 minuts. Val. Llavors, algunes de les estratègies que nosaltres hem utilitzat per aplicar aquesta perspectiva en diferents camps, per assolir els objectius, diguéssim. Per una banda, potenciar la participació des de l'experiència de les dones. Ja hem dit que nosaltres ho fem tot, la nostra base de treball és la participació i el compartir l'experiència entre tots i totes, però posem especial èmfasi en què les dones tinguin el seu espai per parlar i les seves dones en la seva diversitat. I amb això nosaltres hem realitzat un dels tallers que vam començar a fer, són més de 80 tallers per tot Catalunya, d'un taller de sensibilització que era més d'empoderament, era un taller que feien des de l'Institut Català de les Dones, que el que feia era diferents associacions de dones i associacions de dones de diferents municipis de Catalunya demanaven aquest recurs, que també podien demanar sobre salut, sobre memòria històrica, sobre economia, sobre diferents elements, i també podrien demanar sobre urbanisme, fer-los veure amb aquestes persones que nosaltres no érem les especialistes del seu entorn, sinó que eren elles mateixes, i a través d'una dinàmica apareixien i ens explicaven la seva vida quotidiana amb els seus punts forts i els seus punts febles del seu municipi. Llavors, són com tallers d'empoderament, també a través de recorreguts, aquests són més lúdics reivindicatius, però també recorreguts més de la memòria històrica o recorreguts com els que farem avui, recorreguts més compartits i més des de l'experiència de les persones que veniu en aquests recorreguts. També hi ha uns altres recorreguts que es diuen Jane Jacobs, que Jane Jacobs era una urbanista nord-americana que va defensar molt la vida quotidiana de les persones i l'ús de les ciutats d'una manera posant al centre les persones i com havien de ser, i des de fa uns 10 anys
sí, uns 10 anys, 11 potser ja, és un moviment internacional, no?, que es fa per totes les ciutats, que us invito que si també esteu animats i animades, també el podríeu realitzar aquí a Igualada a través d'alguna entitat que volgués anar fent recorreguts en diferents barris de Barcelona, d'Igualada, això és el que fem nosaltres, barris de Barcelona i fora, i àrea metropolitana, però per reivindicar i per parlar sobre els nostres entorns, d'una manera compartida i a través de les persones que hi viviu. Després també és molt important per nosaltres el moment de la diagnosi urbana social, espacial i funcional, que té a veure amb veure què és el que hi ha, quines potencialitats, quines són les mancances, però també, això que deia, quines són aquestes potencialitats que té l'entorn en el qual s'està estudiant o es volen aportar criteris o es vol diagnosticar simplement, a través de moltes diverses metodologies, a través d'un mapa comunitari de l'espai públic o a través també de l'anàlisi de la xarxa quotidiana de les persones, visibilitzant quina és la xarxa individual de cadascú i quines són aquestes, com podem fer, quina seria la xarxa quotidiana que potenciaríem al barri perquè millorés la vida quotidiana, la vida de les persones que hi viuen, també tallers concrets, i diagnosticant aquelles coses com que funcionen i també les que estimen, per exemple, els cors és molt ràpid de veure, en aquests tallers el que va sortir és que el cor de la gent, o el que més s'estimava la gent del barri d'aquest barri de Castelldefels, del Vista Alegre, que també va obtenir una llei de barris, doncs aquests elements eren molt importants, i en un procés urbanístic o en un planejament urbanístic aquests elements més emocionals o més de no s'havien tingut tant en compte. Llavors també a través d'auditories de qualitat urbana en perspectiva de gènere que té a veure amb aplicar uns indicadors que hem construït per poder, a través d'aquestes variables que us explicava abans, per poder diagnosticar si els elements que configuren la xarxa quotidiana d'aquest municipi ajuden o no, i detecta quin és el grau de millora que necessiten aquests entorns. I a través també, per exemple, d'auditories de seguretats urbanes i de gènere, és a dir, analitzant a través d'aquestes variables que també us he explicat abans, de visible, vigilat, equipat, senyalitzat, comunitari i vital, detectant aquells elements dels entorns que generin inseguretat i que, per tant, això pot generar criteris de millora de cara a aquests entorns que s'estan treballant. A través de parcs també, llavors generen com documents d'aquest tipus que parlen sobre com les persones utilitzen aquests espais i com per exemple la connectivitat i l'accessibilitat a la Devesa, això és un procés que vam fer a Girona, al Parc de la Devesa, el de percepció d'inseguretat, espais i usos dins de la Devesa, que també és molt important per saber quins elements quins elements es poden potenciar en un espai públic i quins cal repensar i cal tornar a generar. I per últim, evidentment, la transformació urbana, però no volíem deixar d'explicar com aquestes dues estratègies que per nosaltres són molt importants i que sempre formen com un pack quan pensem com transformar a través d'aquesta mirada el nostre entorn físic, perquè saber com... O sigui, per nosaltres el diagnòstic és molt important i també empoderar les dones perquè participin i perquè la seva experiència sigui visible, però és necessari fer com tots aquests processos per arribar fins a una transformació. Llavors, per exemple, en aquest cas, amb equitat de gènere, en aquest cas també a Granollers, al Congost, al barri del Congost, que vam realitzar un taller amb més de 100 dones, les quals van generar tota una sèrie de criteris que es van tindre en compte a l'hora de rehabilitar els espais que elles havien volgut
aportar els criteris. En ells, molts d'aquests criteris reafirmaven la teoria. Hi havia un parc en el qual hi havia murs que generaven percepció d'inseguretat perquè alguns grups, sobretot masculins, estaven en situació, estaven allà i increpaven a les dones i llavors el que van demanar elles és volem un espai públic més obert, on les criatures puguin jugar i no generin tants espais com, no diríem de reunió, però que generin aquests espais d'inseguretat. Llavors, la reforma es va tenir en compte els criteris d'aquestes zones. Aquest projecte també és un altre, tampoc em vull allargar, també té a veure amb diagnosticar i amb proposar, diguéssim, aquestes propostes de millora que no sempre han de tenir com un element destructiu, és a dir, ho hem de fer tot de nou, no, perquè potser com la mirada al principi és molt derrotista, estamos fatal, estem en una societat molt desigual, on els rols de gènere estan molt arraigados i aquest sistema patriarcal ha generat molts espais, però jo crec que la reflexió ha de ser, però amb això és el que hem de treballar, o sigui, tenim una part existent i amb això hem de començar a treballar. No és pensar que moltes vegades l'urbanisme ha tingut aquesta tendència de fer tabula rasa i construir noves avingudes i nous edificis sense tenir en compte moltes vegades que tot i que la rehabilitació és més complicada, és més complexa, però que és necessària per mantenir moltes de les característiques que tenen els llocs. Llavors, perdoneu, en aquest mapa hi havia coses de nova construcció o de reubicar usos i de què podíem, per exemple, els arbres, no cal tocar-los, la il·luminació els hi va semblar bé, tota una sèrie d'elements. I també en altres entorns, com per exemple això és Mas d'Engalla Esparreguera, que també tenien una llei de barris i en el qual vam fer com tot un procés participatiu per generar uns criteris amb les persones del barri per millorar i per millorar una altra vegada la vida quotidiana. Sempre és en la mateixa clau. I en un pla especial de reforma interior a l'interior de la ciutat de Màlaga, en el qual també es va treballar primer sectorialment amb diferents sectors que aportaven les seves necessitats específiques i després prioritzant amb sessions conjuntes cadascuna de les diferents necessitats i veient quin ha de ser el camí per prioritzar, per tenir en compte totes aquestes mirades. Això també són altres, els camins escolars, que també formen part d'aquesta xarxa quotidiana, treballar amb la comunitat educativa, generar nens i nenes autònoms i autònomes en el seu propi entorn, és crucial per garantir la seva autonomia, o carrers, tot això, o fins i tot el pati de... I això era un altre tipus. Llavors, això volia arribar aquí, els recursos estan disponibles en la nostra web, .sis.org, hi falta una R a l'org, .sis.org. Són diferents recursos que hem anat desenvolupant al llarg dels anys que portem treballant, que el que intenten és això, o sigui, estem molt obsessionades en transmetre aquest coneixement o en transmetre eines per ajudar a recollir aquesta experiència que nosaltres creiem que és vital per poder refer i repensar els nostres barris i les nostres ciutats, que és la vida quotidiana, posar al mateix grau d'importància les tasques reproductives, visibilitzar-les i corresponsabilitzar-les i com això es tradueix a l'espai. Tot això té a veure també amb una construcció de la societat, però mentre nosaltres, en el nostre àmbit més especial de l'espai,
realitzem diverses activitats. A més, totes estem també a l'acadèmia per intentar també que aquest coneixement sigui com reglat, en el sentit que no siguem sempre outsiders, perquè costa molt també parlar d'aquests temes a l'acadèmia i costa com que... Jo que vinc de l'Escola d'Arquitectura, la meva generació ha sigut una generació educada en l'arquitecte, a més, l'arquitecte de genio, de fer la gran patatxuf allà, que amb això seràs el geni del món, i d'això n'hi poden haver 2, 3, 4, però de la meva generació diversificar en el sentit no d'una manera per sobreviure, sinó per entendre que la nostra professió té moltes altres vessants i podem ajudar a la construcció de la societat des d'una altra fórmula, però això no és el que s'ensenya, diguéssim. Llavors, això també ha generat moltes frustracions, suposo. I també us recomano, tenim un vídeo en el qual, molt divulgatiu, de menys de, em sembla que 3 minuts, no dura gaire, que explica d'una manera molt més resumida que el que jo he explicat avui què és l'urbanisme feminista, d'una manera com molt clara i molt més concisa què és l'urbanisme feminista, per explicar-ho en una tertúlia de cafè i no en una xapa com la que us he posat jo. Llavors, jo acabaria aquí, quina és la ciutat que volem, quin barri del Rec volem, per després del petit break que farem ara per descansar una miqueta, plantejar-vos què havia pensat jo pel recorregut, perquè primer farem un petit treball aquí, un petit debat o discussió de quins elements poden servir del que jo he explicat o de la vida quotidiana en aquest terme, poden servir per repensar el REC o com una capa més de posició. Però la sort que ha tingut Igualada, que evidentment ha sigut també una dessort en el moment de la crisi que s'ha patit, que aquí ha sigut com molt heavy i realment ha estat com molt heavy, em surt una altra paraula que heavy, molt forta, ha fet que, com que Igualada no té aquesta pressió immobiliària ni aquesta no està a l'ull de l'huracà com està, per exemple, a Barcelona, perquè no li ha passat el mateix que li ha passat al barri del Poblenou a Barcelona. Amb una altra escala i amb una altra dimensió, el barri del Poblenou era el barri industrial de Barcelona, juntament amb altres, evidentment. Barcelona les tenia per més llocs, com Bassans, però aquesta peculiaritat del barri industrial per l'allunyament de les zones industrials, per la deslocalització, diguéssim, de marxar fora de la ciutat d'algunes indústries que eren indústries brutes, que n'hi diuen, l'excusa de refer tot aquest barri i la pressió de fer-ho superràpid ha provocat alguns guanys i moltes pèrdues. Moltes pèrdues humanes, de teixit associatiu, de teixit productiu també, i de canvi d'un entorn que podia haver estat de moltes altres maneres i que, al nostre parer, s'han perdut moltes oportunitats per aquesta pressió i rapidesa en què es va fer les coses. I una de les coses positives que té el REC és que s'ha pogut pensar moltes vegades i s'han pogut frenar algun tipus de projectes més globalitzadors, per dir-ho d'una manera fina, per exemple, el POM. Suposo que a la sala està clar que el que proposava el POM no serà el que s'acabarà fent el 2017, o en aquest procés participatiu, perquè proposava només salvaguardar alguns elements patrimonials i passar amb l'excavadora per tot el barri. Llavors, per tant, tenint en compte aquesta oportunitat i aquest gran lloc que és el barri del Rec, jo us proposo, el que us proposo en el recorregut és fer una caminada entorn del barri. Jo he pensat com alguns punts, però m'agradaria que vosaltres, a través de la vostra experiència,
també parléssiu, ara en aquest temps que ens queda, breu, però d'alguns llocs que creieu que ara, després de tota aquesta xerrada que hem fet avui, alguns llocs que creieu que poden ser significatius o que creieu que val la pena parlar-ne, o en voldreu parlar o compartir. Llavors, jo una de les preguntes que us faig, ningú viu aquí al barri del Rec, oi? No, és que no hi ha cases. Hi ha algunes allà a la part de dalt, però que... Exacte. Però no n'hi ha. Estan molt al límit de dalt, que s'estiren una miqueta del que és el límit de ciutat cap amunt, cap aquí. Per tant, partim de la base que ningú viu exactament en aquest barri. Per tant, també reforço el que dic abans, com volem el barri del Rec ha de vindre també de la reflexió de com volem que sigui Igualada. Llavors, la primera pregunta que us faig, o que m'agradaria que reflexionéssiu, és com arriba la vida quotidiana al barri del Rec? Com arriba la vida quotidiana al barri del Rec? La primera resposta més ràpida que se m'ocorreix a mi és que no arriba la vida quotidiana aquí. Perquè els usos que hi ha, o sí, algú que treballi al barri del Rec, per exemple la Cristina, sí que en la seva vida quotidiana sí que inclou el barri del Rec. Llavors, no sé si això algú vol... Si això us dona com alguna cosa com per reflexionar, com arriba la vostra vida quotidiana, per exemple, penseu en la vostra vida quotidiana, com arriba la vida quotidiana, la vostra vida quotidiana al barri del Rec. Lloc per aparcar. Per aparcar. Lloc per aparcar. A mi això em sembla clau. Per tant, el barri del Rec s'ha de convertir en un lloc per aparcar? Pregunto. Bueno, què més? Bueno, és un espai útil per les manifestacions populars, diguéssim, de la Festa Major, no? Per què? Per què venen aquí? I quin espai de la Festa Major ve aquí? Perquè no molesten al centre, llavors, si estan aquí. Perquè no... És que tal qual, molt bé. Ho heu après. No, però com que no hi ha gent vivint i no hi ha vida quotidiana, s'utilitza aquest element, aquest factor que té aquest entorn, per situar totes aquelles coses que ens molesten, poso entre cometes que ens molesten, que ens molesten de l'any o de la vida quotidiana d'altris, com per exemple posen les barraques, tota la part més jove la posen cap aquí baix i així no molesta tant. Jo no ho estic valorant, o sigui, no estic dient que això sigui negatiu, estic dient que passa això. També el tema a nivell d'activitats puntuals, però també penso que al barri del Rec ara hi ha tot el tema del moderneo, de fer, bueno, és així, de fer, a banda del Rec, òbviament, però de fer estudis, coworkers, coses d'aquestes així que, bueno, com que gentrifiquen el barri sense una vida quotidiana, no? Clar, però què generen? Estan arreglant espais, posen pasta per arreglar espais que d'alguna manera estan donant un element productiu. Ell ha posat la paraula gentrificació, això ja és una valoració, jo intento com posar de forma no neutra, però exposar-ho, diguéssim que és una cosa que passa, que hi ha algunes naus o alguns, s'estan posant elements productius més del tercer sector, vull dir que més de... Caràcter cultural... Sí? També? Sí, bueno, de serveis, vull dir, més de serveis. A veure, però a part, per exemple, jo també sé que encara hi ha petita indústria. No? I no tan petita. No? Què més? Per mi un aspecte fonamental d'això que estaves preguntant abans és que tenim encara, els igualadins, una frontera mental. És a dir, hi ha encara una frontera que en el nostre imaginari col·lectiu divideix el que és el centre històric de la ciutat, que tots tenim perfectament delimitat, a les Rambles, al Passeig de les Cabres, a la plaça del Rei i tal, i després la ciutat que es projecta cap amunt, cap al Passeig Verdaguer i cap als barris del nord, però aquesta frontera mental que delimita el que és l'antic barri industrial al voltant del riu continua sent un espai opac i hermètic en el qual nosaltres no ens imaginem ni tenint activitats ni vivint-hi.
Jo crec que el punt d'inflexió serà a partir del moment en què la ciutat entengui que aquest barri ha de formar part del que és el centre, en l'imaginari parlo, és a dir, i que per nosaltres, per als igualadins, tots els carrers del Rec, que són uns espais molt grans, i fins al riu, i fins i tot afegiria fins a l'altra banda del riu, on continua havent-hi ciutat, o més ben dit, conurbació urbana, més enllà de les limitacions administratives, perquè hi ha un canvi de municipi, però continua havent-hi ciutat. A partir del moment en què nosaltres siguem capaços d'obrir-nos aquest espai i integrar-lo dins de la nostra centralitat urbana, és quan jo crec que haurem fet el pas definitiu per considerar el Rec com una cosa pròpia. Ara, encara, per mi, per als igualadins, continua sent el Rec una cosa estranya. És, penso, una frontera mental, i aquesta frontera mental caurà per si sola, igual que les sensibilitats socials en 10 anys, posem per cas, han canviat moltíssim. Quan has esmentat abans el POUM, que es va redactar als anys 2000, suposo que en el moment que es va redactar tothom considerava que el POUM aquí era fantàstic. 10 anys després, tothom no. Tothom no. No, perquè hi havia els amics del Rec que van sorgir a partir de... Hi havia unes sensibilitats hegemòniques i dominants en les quals es considerava que era legítim tirar terra a carrers i fàbriques per obrir nous espais i tal. Es mirava tot des d'una perspectiva molt, no diré immobiliària, però sí molt constructivista, diguem-ne. En aquest moment la sensibilitat social ha canviat, no diré que hagi fet un gir de 180 graus, però sí que ha canviat moltíssim. Des del punt de vista de la percepció que els igualadins tinguem del Rec, això també caurà pel seu propi pes. És a dir, estem en el moment... Sí? Tu creus que sí? Sí, passarà ara o passarà d'aquí un any? Bueno, la pregunta és com, no? Perquè podem estar més o menys d'acord en aquest diagnòstic de pensar que és una barrera i fem aquestes coses que heu dit, i si algú en fa alguna cosa més... Bueno, molta gent que hi passeja i corre, està ple de gent corrent, passejant gossos. Per exemple. Si els dies més agafats segurament també hi hauria més passejades. Bueno, per exemple, jo també... Tota aquesta ronda, aquesta ronda que també fa de límit cap al... que també fa de límit cap al riu, diguéssim, que és una ronda vehicular, diguéssim, també comença a ser un espai, això, de la gent hi va caminar... Què més? Bueno, també hi passeja... Jo volia dir una cosa que... Els horts, cert. Entenc que es fa potser una perifèria emocional, però sí que és veritat que això ha caigut pels propis des del moment que nosaltres centrem la nostra vida cultural fins i tot en aquest barri, cosa que fa 20 anys era totalment inimaginable. És a dir, jo tinc 27 anys, però potser és que afegiria que és que aquesta perifèria emocional començava a la plaça de la Creu. És a dir, a partir de la plaça de la Creu aquest barri no existia i era un lloc de treball per les fàbriques que hi havia, però per res més. Ara s'hi va fer footing, ara s'hi ve al museu i hi ha una vida cultural i nosaltres la centrem. Aquesta mesura. Sí. Només volia dir que segurament ha fet més ús del barri o ha fet més vida quotidiana la gent de Santa Margarida. És a dir, que la gent d'Igualada no és un lloc de pas per anar cap a Santa Margarida, segurament, perquè hi van poc, però la gent de Santa Margarida és un lloc de tota la vida que anar a peu per Igualada i segurament és la gent que hi ha passat més i a vegades la frontera potser existeix d'Igualada cap allà, però d'allà cap aquí està clar que no. I a vegades potser també hem de canviar una mica la perspectiva perquè precisament jo penso que la gent de Santa Margarida, des que es va crear el barri, és que és evident que és el lloc d'entrada d'Igualada i a peu, potser no que sigui, i penso que a vegades de cara a la frontera és un riu per la gent d'Igualada, però per l'altra gent no perquè forma part de la seva... No, bueno, interessant, no? Com la vida quotidiana de les persones va més enllà dels límits administratius, no? O sigui, entendre que, evidentment, la gent de Santa Margarida de Montbui utilitza Igualada perquè té un plus de serveis que a Santa Margarida de Montbui i que, per tant, utilitza aquest espai de creuament, no? Sobretot peatonalment, seria com... perquè, si vols, vehicularment pots com no haver d'entrar-hi, no? Què més? Jo el considero un espai super insegur, com a veïna de carrer Santa Anna. A la nit o al matí pot passejar molta gent fent footing o al gos, doncs asseguro que aparcar el cotxe al Rec i pujar escopetejada cap amunt perquè et sents super insegur, no hi ha ningú passejant, tot és fosc, aquest carreret mateix que qui s'atreveix a passar-hi a la nit. I el considero molt insegur, on t'han trencat el vidre del cotxe diverses vegades, vull dir que, saps? Bueno, per tant... I és un lloc abandonat, brut, i que no hi passen mai les màquines de netejar, simplement, també. Bueno, per tant, és una altra capa, no? O un altre element, no? Que suma com a la percepció de l'espai, no? D'aquest espai que tenim. Algú més? Sí. Sí?
En quant a com viu la vida quotidiana al REC, per les entrevistes que fem al projecte Sota la pell del REC, està clar que sí que hi havia vida quotidiana al REC. I per tant, això de la inseguretat, per exemple, que totes les dones que treballen a les fàbriques o fins i tot la gent de Montbui que venia a treballar ho matitza molt. O sigui, això del perill, en alguns moments sí, però bastant cap aquí hi ha. Sí, està clar. Això que no hem Perquè parlat. tancar les fàbriques. Llavors, això vol dir que a la dificultat productiva hi havia un cert veïnatge, que no era un veïnatge d'habitatge, però que sí que hi era, i lligat també a una percepció que fins i tot una persona que tenia 30 anys explicava com que ella vivia a la natura, vivint aquí, que són totes les cases dels hortolans, que aquests també tenien un veïnatge molt clar i que són els que més, o uns dels sectors que van desaparèixer tots, no? Per tant, això no pot tornar, però recordar que això hi era i perquè hi era sí que estaria bé, crec. Bueno, tenir-ho present com la preexistència, no? El que hi havia. Sí. Només un comentari. Perquè sí que hem de tenir en compte que ara tenim aquí una depuradora que normalment, habitualment, deixa anar unes olors bastant potents i això és un hàndicap a l'hora d'introduir sobretot això als habitatges, no? O inclús jo va haver un temps que venia a córrer i vaig deixar de fer-ho perquè hi ha moments que no es pot ni respirar. Bueno, però per exemple, mireu, us llegeixo com les preguntes i si localitzeu algun d'aquests espais en aquest trosset de mapa del REC que he posat, els marqueu, no? Em dieu, això és un espai comunitari i després, segons el recorregut que fem, si creieu que està en un d'aquests, bueno, ara ja ho haureu reflexionat, d'acord? Per exemple, hi ha espais comunitaris, ara perquè he fet aquest, no? Doncs m'heu explicat que sí, no? Hi ha espais que permeten cuidar-te? Doncs també m'heu explicat que sí, permeten cuidar-te perquè hi ha espais en els quals pots córrer, no? I això pot permetre fer salut i no ho pots fer pel mig i és més saludable que fer-ho al mig del passeig, si voleu, perquè passen més cotxes, no? Bueno, us dono idees, no vol dir que sigui l'única opció, vull dir, és per ajudar-vos, si us ajuda com a desencadenar espais que voleu comentar o elements que voleu comentar del REC, no? Hi ha espais productius? Evidentment que sí, no? Com compatibilitzem els espais productius més bruts, no? Bruts, m'enteneu quan dic la paraula bruta, o que poden tenir més interferències o que poden tenir com més incompatibilitat amb altres usos més quotidians, no? Bueno, hi ha espais, m'ha faltat un què, hi ha espais polítics, diguéssim, no? Hi ha espais de participació política en aquests, i a veure cadascun què té amb espais de participació política, no? És a dir, bueno, us deixo aquí, va. Hi ha espais que et cuiden, és a dir, la rehabilitació d'aquest espai o com es fan les rehabilitacions també ens cuiden, no? És a dir, cuiden el nostre entorn, o sigui, reformes que cuidin el nostre entorn ens estan cuidant, o sigui, cuiden el nostre ecosistema en el qual nosaltres formem part. Llavors és com, hi ha en el REC espais que et cuiden, si no hi són, tot això té que veure amb que hi ha dues parts, avui podem parlar de com és el REC, o de com podria ser. Llavors, sempre la línia estarà molt cap aquí, cap allà, perquè, per exemple, tu que parlaves dels espais d'inseguretat, és a dir, en el fons estaves reclamant estaves com fent una proposta per dir hi ha molts espais insegurs, no el faig servir, si fossin més segurs, els faria servir més. Aquest negatiu, aquest diagnòstic, moltes vegades pot anar associat a com imaginem un espai millor. Hi ha espais propis, hi ha espais reproductius o hi ha espais per cuidar a les altres persones, que et permeten cuidar. Hi ha espais que generen percepció d'inseguretat, heu dit que sí, a més heu descrit elements que potencien aquesta percepció d'inseguretat. Hi ha espais que et permeten trobar-te amb els altres. Són només algunes preguntes com per potenciar, com per engegar el debat. Heu marcat algun element? No, del barri? No. En el recorregut? Si no, no patiu. Tant és. Jo ho deia per si volíeu indicar alguna cosa que voleu marcar, de la qual voleu parlar. Però ara el que farem és sortir
i fer una volta. Llavors, en cada un dels elements farem algunes parades, però si voleu compartir, i com que a l'exterior és una mica més difícil com fer aquest moment de hola, què tal, us vinc a parlar. Llavors, avui en som molts i moltes, i llavors ho intentarem, anar fent com alguna parada per compartir aquestes percepcions de com és l'espai i també, entre la meva experiència i la vostra, doncs, compartim diversos temes dels que hem parlat ara aquí. D'acord? Sí? Vinga, doncs. Ara que estem fent el recorregut per un costat del riu Anoia, ens oblidem que a l'altre costat del riu Anoia també existeix un barri del Rec. De fet, la vinícola es va crear com una fàbrica d'industrials igualadins, i el molí aquest que hi ha aquí al davant, abandonat, també formava part antigament, abans que es comencés a urbanitzar tota la part de Santa Margarida de Montbui, del que és el Rec antic. I ara sembla com si el riu fes una frontera i ens oblidem que a l'altra banda del riu hi ha fàbriques extraordinàries. Aquest molí d'aquí al davant és simplement extraordinari. Està completament abandonat i segurament a ningú se li ha ocorregut de fer res. Però abans hem parlat d'aquesta connexió, no? Santa Margarida de Montbui, el Rec, Igualada, com per entendre que al final pensar el Rec... Quan fem la mirada sobre el barri, mirem sempre cap a aquest costat i ens oblidem que hi ha el riu, que també és molt interessant, el riu, per les potencialitats que té, i just a tocar del riu, a l'altra riba, hi ha molins com aquest i altres edificis interessants. Després al costat hi ha edificis d'habitatges que tenen un altre estil i una altra filosofia, no? Però que es pot dir, no? Que això, valoreu tu, no vull ser jo, valoreu tu. No, això és típica arquitectura contemporània despersonalitzada. No has fet cap valoració aquí. Has fet, objectivament, has descrit això. He dit despersonalitzada. A veure... Posa-hi un adjectiu, sisplau, posa-hi un adjectiu. No, em nego a dir... Algú valent vol posar-hi un adjectiu? No, em nego a dir que és horripilant. No, em nego a dir que és horripilant, perquè hi ha moltíssima arquitectura d'aquest estil que és molt més horripilant que això. Ah, bueno, però... Ara, evidentment, en el context en el que es trobem, això és inadequat. És un tipus d'arquitectura que no s'havia d'haver fet. És totalment inadequat. Però ja que hi és, l'hem d'integrar. Per tant, jo sóc partidari que tot el que queda intentem que aquesta mena d'arquitectura que ja s'ha construït i que evidentment no es pot enderrocar, com fer perquè la integrem de la millor manera, no? Com? Per mi, doncs, dignificant novament aquesta mena d'edificis que ara estan enderrocats, no? Això, pintant, rehabilitant, donant-li vida, no? Perquè aquest tipus d'arquitectura antiga es mengi el protagonisme que ara ha adquirit arquitectura com aquesta d'aquí. Perdona, tu també volies dir alguna cosa. És molt d'això, que hem dignificat el barri i hem posat llums als carrers i tal, quan els igualadins han tingut la necessitat de barri. Però mentre durant 40 anys les dones de Montbui anaven cap al barri, després de sortir de les fàbriques tèxtils, aquí no hi havia ni llum ni res, anaven en grups per no anar soles i pràcticament es canviaven les sabates per creuar, perquè tot estava embarrat. Enfangat, no? S'ha arreglat el barri quan hi ha hagut necessitat, i no amb la democràcia, sinó quan realment nosaltres, jo soc vilanoví, però la cultura igualadina o la política igualadina ha tingut necessitat de barri, perquè abans això era bastant complicat. Bueno, i a part, aquí també volien parlar d'un altre tema, no tant de l'altra vora, sinó d'aquest espai d'aquí, no? Que si vols, abans d'explicar això, també podem fer una ronda de percepcions, o de com podeu tipificar no, perdoneu, com descrivim aquests tipus d'espais que existeixen al Rec, no? Hola? Hi ha algú ahí? Perdoneu, Això d'aquí, jo diria que és un... Sempre m'ha preocupat veure aquests edificis perquè per una banda vas a Cal Sabater, que és una adoberia modernista, i és un extrem, llavors tens el nyap aquest, si volies un qualificatiu, i llavors tens unes naus que, hosti, no són naus, no són, per exemple, hi ha aquesta o aquella d'allà, que dius, hosti, això té interès, no té interès, és a dir, ha de venir l'excavadora, ho hem de preservar. Lo de Cal Sabater està clar que sí que s'ha de preservar, però això, hosti, quin interès té? Llavors sempre he tingut el dubte de si això s'havia de mantenir tal qual o no tant. Jo crec que la pregunta és boníssima perquè posa al centre de la qüestió què és patrimoni i què no és patrimoni.
no? I parlem-ne. No? O sigui, és a dir, hi ha coses que tenim superassumides, que és claríssimament patrimoni, com el modernisme català, bueno, que no ens el toquin, sisplau, que no ens el toquin, perquè el modernisme català és el més important. Però després hi ha altres espais, no? Que podem dir, ostres, però això és algun tipus de patrimoni? Per començar, és patrimoni construït. Bueno, és construcció, vull dir, existeix. De bones a primeres existeix. No? Llavors, a partir d'aquí podem anar descrivint entre tots i totes com a societat si és això si aquesta tipologia edificativa ens dona resposta a algun tipus tant de representativitat, és a dir, pel que es feia aquí dintre, com pel que hi volem fer després. No sé si m'explico, no? És a dir, el patrimoni va més enllà del que és construït, no? El patrimoni també és el que ha passat, és el que comentava abans. Sí. La història que ha tingut. Efectivament. No, però sí, però que és molt pertinent això, no? Perquè a vegades també podem caure en el no toquem res, no? En el deixem-ho tot com està i així preservarem tota l'essència del rec, no? Bueno, està bé també. Però quan dius... Clar, jo a mi, el rotllo de lo que no s'anomena no existeix, no? Una mica, però quan diem que és patrimoni, jo penso que corre el risc de precisament canviar-hi l'essència, treure-li tota la potencialitat real que té això i acabar, jo què sé, jo m'estava imaginant el Palo Alto Market del Poblenou. O sigui, té més a veure amb els yonquis, no? O sigui, a mi m'agrada que hi hagi yonquis a aquest barri, que hi hagi xavals que pinten i que hi hagi com aquest rotllo subaltern, clandestí, a mi em mola, o sigui, perquè és que si hem de canviar això per generar això, un Palo Alto Market, o sigui, apaga i vámonos. O sigui, vull dir, li treu l'essència, li treu tot el potencial comunitari, tota la part emocional de la ciutat, no? A mi ja m'agrada que sigui un rotllo així com autèntic i sense haver d'accedir a determinades temes de producció capitalista i reproducció... Sí, però això permet que tothom, tots i totes, podem gaudir d'aquest espai de la mateixa forma? No, clar que no. Aquí tens el conflicte, com tota l'estona és trobar l'equilibri entre els diferents interessos i les diferents necessitats. Perquè si no, seguirem generant, per mi, hem de trobar aquest equilibri entre les prioritzacions, o sigui, l'equilibri. Sempre prioritzant les persones al centre, vull dir, perquè quan dic això a vegades em sento com defensant el momento capitalista destructor, no hem d'equilibrar això, però hem d'equilibrar les diferents necessitats de la població per utilitzar aquest espai d'una forma justa i igual equitativa, saps? Que tingui el mateix accés d'oportunitats, no? O sigui, que puguin accedir de la mateixa forma, no? I llavors, no sé com... Sí, però aquest espai, havies de descriure aquest espai, Que també és una estratègia de purple washing, això, no? Em sembla que purple washing és utilitzar el tema de gènere, el tema feminista, no? Com per justificar altres discriminacions i altres opressions, no? I, per exemple, aquí hi ha un tema de classe molt gordo, no? O sigui, per què la gent ve aquí o venia aquí a drogar-se? Perquè estaven a la perifèria, perquè no els veia ningú, no? Perquè hi ha molta població migrada que ha hagut de venir aquí a fer altres coses, no? Vull dir que penso que entra en contradicció en si mateix i que prioritzar també implica discriminar i excloure. Sí. Bueno, però hem de trobar un equilibri, perquè si no, ho deixem com està. Per exemple, aquesta és una plaça, al meu entendre, que podria... Plaça perquè té forma de plaça, no? Té uns bancs, té uns arbres, té un espai verd... És veritat que té un restaurant clàssic d'Igualada, però el seu entorn, la resta, fa que no tingui un entorn vital, un entorn acompanyat, un entorn... El que dèiem, com que no hi ha vida quotidiana, aquí hi ha una vida molt productiva o, en molts casos, hi ha abandonament, o hi ha finestres que són no per donar a l'espai públic, sinó per donar llum a l'interior dels espais productius. Per tant, no estan aportant res a l'espai públic que volem més segur o que volem més d'una altra forma. Llavors, o per exemple, aquella fàbrica d'allà que
també, no? Com dona aquest barri, és a dir, el que volia parlar aquí és com la planta baixa, si pensem en espais més del centre, per exemple, o en places que sí que utilitzem, com hauria de canviar aquest entorn físic d'aquesta plaça perquè fos vital, estigués utilitzada, com haurien de ser aquestes plantes baixes, perquè mentre aquestes plantes baixes siguin murs, doncs, evidentment que els usos també tenen a veure, és a dir, que no hi hagi vida quotidiana aquí fa que aquesta plaça tingui uns altres usos, segurament. De fet, segurament vosaltres teniu més coses que aportar sobre què passa en aquesta plaça, o per què es fa servir aquesta plaça. Segurament la gent que treballa en aquest entorn ho fa servir per venir a fer el piti o per venir a descansar un moment entre jornada i jornada o quan surt, i segur que en la seva vida quotidiana sí que té un ús. Què en penseu? D'entrada és zona d'aparcament, no? És zona d'aparcament i zona de pas, bàsicament, perquè això vens del centre i és l'artèria cap a... Vull dir que d'entrada aquesta zona és mobilitat i aparcament. Que pot ser, no ho sé, però ara mateix és això. Clar, abans aquí hi havia hagut una fàbrica, la Pepa Martí, en aquest carrer que no té sortida, que era brutal, o sigui, el munt de gent que hi treballava i hi havia un moviment molt gran, però... Clar, el que dius, està tot... Ara, bueno, ara hi ha un forn de pa, però... Industrial. No ven a fora. Però vull dir, poqueta cosa més. No sé si algú més té alguna experiència sobre aquesta plaça o... Jo crec que el fet que vingui de zona quasi, diguéssim, mig peatonal, que pots anar baixant des del centre fins aquí una mica, però aquí queda tallat, no? Vull dir, al final aquí és la comunicació cap a Montbui, al pont de la placa, no? I com dirigeixes això? Perquè al final potser és una mica ja al límit, encara més, no? Si vols posar que hi hagi aquesta connexió amb Montbui, perquè no sigui una zona tampoc tan limítrofa de la ciutat, doncs al final falta aquesta connexió. Jo penso que el fet com és un exemple com molt allò del rotllo aquest peatonal que es porta ara així, tot amb aquest tipus de rajola immobiliari, però al final queda com aquí, un pet que s'acaba i ja està. De fet, els bancs estan apuntant a l'únic arbre perenne. Els bancs és un supertema també a la ciutat, perquè els bancs no només són un espai com de trobada i de sentem-nos, sinó que per molta gent garanteixen la seva autonomia per poder moure's al dia a dia. Hi ha persones que busquen el camí dels bancs per poder anar fent la seva parada per seguir i arribar al CAP o a la farmàcia, em refereixo que, o per la gent jove, els bancs tenen un punt de socialització brutal. Depèn d'on està col·locat un banc, o depèn... Aquell banc d'allà és el perfecte per trobar-nos i les coses que fem. No, però vull dir que llavors els bancs o els espais de seure, de trobada, són superimportants, no? I, sí, has detectat això, no? Que és evident que aquí hi ha com una intenció d'arreglar aquest lloc, no? Però, clar, sense un entorn que acompanyi, no? És difícil, no? És com dir, has dit que queda com un pet. I a part, la prioritat vehicular que hi ha com a tot l'espai rec. Tot i així, jo crec que com que no s'ha transformat, també és difícil, perquè hi ha aquest d'aquí i després vehicular, hi ha aquell altre que pots tirar cap allà, però tampoc està una xarxa molt contínua des de la ciutat. Llavors, això també és algú pot veure com una cosa negativa, però també és una cosa molt positiva, és a dir, ara no cal que comencem a connectar tot perquè el cotxe pugui passar perfectament, sinó si no es connecta, doncs escolta, fem-ho, ja ho hem guanyat. No cal que li donem per després queixar-nos i dir, ostres, tornem-li a prendre. En aquest sentit, el barri del Rec té com una xarxa ja feta, pròpia, com molt que es podria prioritzar fàcilment l'ús més de les persones i no tant dels cotxes, però és veritat que hi ha eixos que són necessaris de creuament que cal repensar, o bé per on passen o bé com passen.